Hola, com va? Soc lo Javioff. Benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui farem l'obertura Ruy López. E4, obertura peó de rei. És molt important, si et vols introduir en el món de la teoria d'obertures, que hagis visualitzat i memoritzat el vídeo Obertura peó de rei defenses del canal d'Escacs en català, on hi trobaràs introduïdes les 11 defenses més populars de les negres davant l'obertura peó de rei, que alhora és l'obertura més popular de totes. Doncs bé, repassem el vídeo. La defensa més popular de les negres davant l'obertura peó de rei era C5, la defensa siciliana. La segona resposta més popular era E5, joc de peó de rei. La tercera era E6, defensa francesa. La quarta era C6, defensa carocan, etc. Doncs bé, ens quedem amb E5, joc de peó de rei. També és molt important que hagis visualitzat el vídeo Joc de peó de rei variants del canal d'Escacs en català. En aquest vídeo trobaràs introduïdes les obertures més populars que deriven d'aquesta important posició, com per exemple obertura italiana, obertura escocesa, obertura Ruy López, que és la que anem avui, obertura dels quatre cavalls, defensa Petrov, defensa Philidor, obertura Viena, gambit de rei, etc. Repassem ràpidament el vídeo. La resposta més popular de les blanques davant el joc de peó de rei és cavall F3 atacant el peó de E5. 25 cops menys popular, la segona és cavall C3, se'n diu obertura Viena. Després també hi ha F4, gambit de rei, o D4, joc de centre, o alfil C4, obertura d'alfil. Es poden fer moltes més, eh? Però aquestes són les més populars. Doncs bé, ens quedem amb cavall F3 atacant a E5. La resposta més popular de les negres és defensar aquest peó amb cavall C6. Una altra resposta molt popular és cavall F6, defensa Petrov atacant a E4. La defensa Petrov ja l'han desenvolupat al vídeo de la defensa Petrov del canal d'Escacs en català, i després aquí també es podia defensar aquest peó que està atacat de E5 amb D6, defensa Philidor, etc, etc. Doncs bé, ens quedem amb cavall C6 defensant a E5. I si continuem repassant l'important vídeo Joc de peó de rei variants del canal d'Escacs en català, aquí les blanques tenen quatre grans respostes. Què són? Alfil B5, obertura de Ruy López, la que veurem avui, la més popular. Després també alfil C4, obertura italiana. Després també hi havia D4, obertura escocesa. I després també cavall C3, l'obertura dels tres cavalls. I si et fan això, és l'obertura dels quatre cavalls. Entesos? Doncs bé, aquí hem de fer alfil B5, obertura Ruy López, popularment coneguda també com obertura espanyola. L'obertura Ruy López rep aquest nom en honor a Ruy López de Segura, jugador d'escacs espanyol, que la va crear fa gairebé 500 anys. Tot i la seva antiguitat, l'obertura Ruy López és, ha estat i serà sempre una obertura molt popular a tots els nivells, des dels grans mestres internacionals que l'han jugat i dominat tots de totes les èpoques fins a nivell amateur. Doncs bé, un cop les blanques han plantejat l'obertura Ruy López, les negres tenen multitud de recursos per a fer-hi front. En aquesta taula tenim ordenades de major a menor popularitat les diferents respostes de les negres davant l'obertura Ruy López. La més popular és la defensa Morphy, amb 88.000 partides a la base de dades. Després ve la defensa Berlín, la defensa Schliemann, la defensa del Fianchetto, la variant clàssica, la defensa Corgio, la variant Bert, la defensa Steinitz, la defensa Alapin i la variant Vinogradov. La defensa Morphy, la més popular, alhora té infinitat de subvariants, però podem introduir-ne les 5 més populars, que són la variant del bescanvi, la Morphy tancada, la Morphy arcàngel, la Morphy oberta i la Morphy neoarcàngel. Ho veiem més clar tot seguit. La defensa més popular de les negres davant l'obertura Ruy López és A6, defensa Morphy, que rep aquest nom en honor a Paul Morphy, jugador d'escacs nord-americà que la va crear. La defensa Morphy té una popularitat de 88.000 partides registrades a la base de dades,
és la defensa més complexa. A partir de la defensa Morphy deriven infinitud de variants i subvariants que les veurem desenvolupades en un vídeo específic de la defensa Morphy, però sí que m'agradaria introduir les 5 grans subvariants de la defensa Morphy. Les negres estan atacant a l'alfil de B5. Llavors les blanques tenen dues opcions. O bé matar el cavall o bé enretirar l'alfil a A4, ja que enretirar l'alfil cap endarrere seria considerat una pèrdua de tempo i per tant això no es fa. Llavors, el més popular és alfil A4, però la segona més popular és alfil per cavall i això és la variant del bescanvi de l'obertura Ruy López. Entesos? Té una popularitat de 10.000 partides registrades a la base de dades. La filosofia de la variant del bescanvi d'obertura Ruy López és eliminar de seguida el defensor del peó de A5 i fer malbé l'estructura de peons de la banda de reina, i això amb un final de peons les blanques tindrien millor estructura de peons. Llavors, aquesta variant del bescanvi de l'obertura Ruy López serà amplement desenvolupada al futur vídeo de la defensa Morphy de la Ruy López, però sí que podem avançar que aquí el més popular per les negres és matar aquest alfil amb el peó de reina, tot fent D per C6. Després, les blanques, el més popular és enrocar-se per la banda de rei, se'n diu la variant normal. No s'hi val matar el peó de E5, ja que aquí les negres tenen la jugada reina D4, recuperen el peó perdut i alhora estan amenaçant el cavall i estan millor perquè fan un escac. Entesos? Tornem endarrere, com deia, el més popular és enrocar-se per la banda de rei, és la variant normal, se'n diu. Després també hi ha cavall C3 desenvolupant la variant Keres en una Paul Keres, jo d'escacs estonià que la va crear, o també podem fer aquí les blanques D4. Després d'enrocar-se per la banda de rei, aquí les negres tenen diverses respostes, totes destinades a defensar el peó que ara està penjant, ara sí, després de l'enroc el peó de A5. Llavors el més popular és F6, que se'n diu la variant Glicoric, defensant el peó de A5. També es pot defensar clavant el cavall, atacant, no?, amb el fil G4. Després també hi ha reina D6 defensant el peó, se'n diu la variant Bronstein, en honor a David Bronstein, o també el fil D6 defensant el peó, la variant de l'alfil de rei. Doncs bé, com dèiem, la variant del bescanvi de l'obertura Ruy López serà àmpliament desenvolupada al futur vídeo dedicat a la defensa Morphy de l'obertura Ruy López. Tornem endarrere. Som a l'obertura Ruy López. A6, defensa Morphy. Ara toca veure què passa quan les blanques enretiren l'alfil cap endarrere. Alfil A4. Aquí el més popular per les negres és desenvolupar cavall F6 atacant a E4. Tot i que també les negres també poden fer d'altres respostes no tan populars com per exemple D6, que és la defensa Steinitz, connectar cavalls, que és la defensa Coccio, o atacar a l'alfil amb B5, la variant Caro, entesos? Doncs bé, ens quedem amb cavall F6, la resposta més popular, atacant a E4. I aquí les blanques el més popular és que s'enroquin per la banda de rei de seguida, entesos? I després d'aquest enroc, les negres tenen quatre grans respostes, que són les quatre grans subvariants de la defensa Morphy de l'obertura Ruy López. La més popular és alfil D7, defensa Morphy tancada. La més popular a nivell de grans mestres internacionals. A partir d'aquí hi ha multitud de subvariants i subsubvariants, etc. Entesos? Alfil D7, Morphy tancada. La segona resposta més popular és B5 atacant l'alfil, alfil B3 i alfil B7 dominant la gran negra blanca. La variant de l'arcàngel de la defensa Morphy de l'obertura Ruy López. Tornem endarrere. Després de l'enroc hem dit alfil D7, la Morphy tancada, B5, la variant de l'arcàngel,
La tercera resposta més popular és cavall per E4. La defensa morfi oberta. Entesos? I la quarta gran resposta és alfil. C5 és la variant del neoarcàngel. Doncs bé, totes aquestes quatre grans subvariants de la defensa morfi seran àmpliament desenvolupades al futur vídeo de la morfi. Vull comentar una mica cadascuna. Comencem per la més popular, que és alfil E7. Defensa morfi tancada. La variant de la Rui López més popular de totes, amb una popularitat de 43.000 partides registrades a la base de dades. La línia principal de la Rui López morfi tancada continua amb torre E1 defensant el peó indefens de E4, B5 atacant l'alfil que se'n retira a B3. Les negres s'enroquen per la banda de rei, C3 afegint un punt de suport a D4 per fer en un futur D4 i trencar el centre i lluitar pel centre. D6 obrint la diagonal de l'alfil de caselles blanques. H3 evitant que l'alfil de caselles blanques vingui a molestar a G4. Aquesta és la línia principal de la morfi tancada. I a partir d'aquí les negres tenen molts camins a seguir. El més popular és cavall A5, recol·locar el cavall atacant a l'alfil que normalment l'alfil aquest se retirarà per poder avançar el peó de C i després el cavall es tornarà a recol·locar cap endarrere. Entesos? La segona més popular és la que es diu la defensa Breyer, que és endarrerir el cavall cap endarrere per després connectar-lo cap aquí i així poder obrir el peó de la columna C cap endavant. Entesos? La defensa Breyer. Això ho veurem amb més detall. La tercera més popular és alfil B7 dominant la gran diagonal blanca, el sistema flor. La quarta és torre E8 amb la idea de fer alfil F8, se'n diu sistema Zaitsev. Continuem. La cinquena és cavall D7. Ho pots trobar com la variant Karpov o la defensa Keres també, entesos? Amb la idea de, després de D4, fer alfil F6. La sisena, tornem endarrere, la sisena és Axis, defensa Smyslov. La setena, alfil S6, variant Kolmov, etc. Abans comentar que faguin el que faguin les negres, que tenen moltíssimes variants, les blanques faran, després de D4, lluitar pel centre, aquest cavall de B1 es recol·locarà per D2, F1 i anirà cap a G3. Entesos? El típic moviment de cavall de la Rui López. Doncs bé, la morfi tancada serà àmpliament desenvolupada al futur vídeo de la morfi. Tornem endarrere. Som a la Rui López. A6, defensa morfi. Alfil A4, cavall F6, enroc per la banda de rei. Hem vist que aquí alfil E7 se'n diu la morfi tancada. Ara anem a veure la variant de l'arcàngel amb B5, atacant l'alfil, variant de l'arcàngel, amb una popularitat de 9.000 partides registrades a la base de dades. La variant de l'arcàngel continua amb alfil B3 i alfil B7. Les negres dominen de seguida la gran diagonal blanca i afegeixen pressió al punt de A4. Ara el peó de A4 està penjant i aquí el més popular per les blanques és defensar-lo amb D3 o també es pot fer amb torre E1, però també les blanques poden ignorar la defensa d'aquest peó i fer C3, afegint un punt de suport a D4 perquè la propera fer D4 i atacar el centre. I aquí les negres poden cruspir-se el peó de A4 o poden ignorar-ho. Si se'l cruspeixen, cavall per E4, aquí la jugada màgica és D4 atacant al peó de E5 i desitjant que les negres matin el peó de D4 per així obrir la columna E. Si maten, tenim aquesta jugadeta i aquí les negres comencen a patir una mica ja que encara no s'han enrocat, etc. Doncs bé, la variant de l'arcàngel de la defensa morfi de l'obertura Rui López serà àmpliament desenvolupada al futur vídeo de la morfi. Tornem endarrere. Som a la Rui López, A6, defensa morfi, alfil A4, cavall F6,
Atacant a E4, en roc per la banda de rei amb bis, alfil, D7, morfi tancada amb bis, B5, la variant de l'arcàngel, ara veurem cavall per E4, morfi oberta, cavall per E4. Amb una popularitat de 5.000 partides registrades a la base de dades, aquí la jugada obligatòria per les blanques és fer D4 atacant el peó de E5, entesos? D4 per part de les blanques, aquells més populars que les negres t'ataquin primer l'alfil amb B5, que l'enretirem a alfil B2, i aquí les negres, el més popular és que defensin aquest cavall amb D5 defensant el cavall. Aquí les blanques recuperen el peó perdut, entesos? I després d'alfil E6, ara som a la línia principal de la morfi oberta. I a partir d'aquí hi ha multitud de subvariants de la morfi oberta. Les blanques aquí poden, per exemple, plantejar amb cavall D2 atacant el cavall la variant Bernstein de la morfi oberta. Aquí el més popular és que les negres se'n retirin a C5. Entesos? Variant Bernstein. Tornem endarrere. També podem plantejar les blanques aquí l'atac Howell amb reina E2. Atac Howell. O també podem fer C3. I després de C3, les negres tenen tres grans camins que són alfil C5, la variant italiana de la morfi oberta, perquè recorde a l'obertura italiana. Tornem endarrere, podem fer alfil E7, la variant clàssica de la morfi oberta, o també podem fer cavall C5, la variant Berlín de la morfi oberta, atacant a l'alfil de B3. Totes aquestes variants i subvariants de la morfi oberta seran àmpliament desenvolupades al futur vídeo de la morfi. Tornem endarrere. Som a la Rui López, A6, defensa morfi, alfil A4, cavall F6, en roc per la banda de rei, ambis, alfil E7, la morfi tancada, ambis, B5, alfil B3 i alfil B7, la morfi arcàngel, ambis, cavall per E4, la morfi oberta, i ara toca veure la quarta gran subvariant de la morfi, que és alfil C5, la variant del neoarcàngel. Amb una popularitat de 1.000 partides registrades a la base de dades, quan les negres plantegen la morfi neoarcàngel, t'estan posant aquest alfil molt incòmode apuntant a F2. Per tant, les blanques tindran certa dificultat a la partida per obrir la columna F, ja que hi haurà sempre aquest alfil molestant. La línia més popular continua amb C3, afegint un punt de suport a D4, perquè la propera fe D4 i atacar l'alfil incòmode de C5. B5, alfil B3, és el més popular, i després D6. I a partir d'aquí, les blanques fan D4 i aquí les negres aparten l'alfil. Entesos? No els hi convé obrir la columna A i normalment apartaran l'alfil cap endarrere. I a partir d'aquí, les blanques tenen tres grans camins que són o bé A4, intentant obrir la banda de reina, o bé H3, evitant que l'alfil de cadenes blanques vingui a molestar a G4, o bé alfil E3, contrarrestant el poder d'aquest alfil, diguem-ne, entre cometes, alfil italià, no? Perquè és l'alfil que recorda a l'obertura italiana. L'alfil de la morfi neoarcàngel. Doncs bé, la morfi neoarcàngel serà àmpliament desenvolupada al futur vídeo de la morfi. Tornem endarrere. La segona defensa més popular de les negres davant l'obertura Rui López és cavall F6. Defensa Berlín, amb una popularitat de 20.000 partides registrades a la base de dades. La defensa de Berlín la va posar molt de moda en Vladimir Kramnik en el seu match de campionat del món contra el Gary Kasparov als anys 2000, començament de l'any 2000. Vladimir Kramnik va utilitzar aquesta defensa i la va fer popular perquè sembla que va aconseguir guanyar el campió del món Gary Kasparov. Llavors, la defensa de Berlín serà àmpliament desenvolupada en un futur vídeo dedicat a la Berlín, però sí que m'agradaria avançar que aquí les blanques, el més popular és enrocar-se per la banda de rei, o també podem fer D3 defensant el peó d'A4 que està penjant, o bé reina E2 també defensant el peó d'A4. Perquè si aquí les blanques s'enroquen per la banda de rei, les negres poden entrar amb la línia de cavall per E4 que se'n diu
la variant del Gambit Rio de Janeiro acceptat. Gambit Rio de Janeiro acceptat. Aquí el més popular és que les blanques facin D4 per atacar el peó de S5. I aquí, després de cavall D6, alfil per cavall, peó per alfil, D per S5 atacant el cavall, que se retira F5, ves canvi de reines, entrem a la famosa també línia de la defensa del mur de Berlín. Àmpliament discutida, aquí les blanques sembla que estiguin força bé, però s'ha estudiat bé aquesta variant i les negres sobreviuen perfectament perquè tenen la parella d'alfils. Entesos? Tornem endarrere. Som a la Ruy López. Cavall F6. Defensa Berlín. Enroc per la banda de rei. Com deia, aquí les negres poden entrar amb la línia del Gambit de Rio de Janeiro acceptat, o bé també poden plantejar alfil C5, la variant Beverbic, o també poden plantejar D6, la defensa Steinitz millorada. Com deia, la defensa Berlín de l'obertura Ruy López serà àmpliament desenvolupada al futur vídeo de la Berlín. Tornem endarrere. La tercera resposta més popular de les negres davant l'obertura Ruy López és F5, defensa Schliemann, que rep aquest nom en honor a Adolf Karl Wilhelm Schliemann, jugador d'escacs, suposo que d'Alemanya, que la va crear. No he trobat informació d'aquest jugador. També la pots trobar, aquesta obertura, com el Gambit Janisch de l'obertura Ruy López, segons la base de dades. Aquí, les negres estan atacant el peó de A4 amb la clara intenció d'obrir la columna F per més endavant enrocar-se per la banda de rei i així tindre la torre amb la columna F oberta. Les blanques no han de menjar aquest peó, és desfavorable als seus interessos, ja que després te fan E4 avançant, atacant el cavall, que no pot anar enlloc, ja que totes les caselles estan controlades per les negres. La reina negra està controlant aquestes caselles, tornant darrere seria molt incòmode i per tant aquí s'hauria de fer reina E2 clavant el peó. Però després de reina E7 està demostrat que les negres estan força millor. Per tant, tornem endarrere. Som a la Ruy López, F5, defensa Schliemann. Aquí no s'ha de matar aquest peó. Aquí el que s'ha de fer és fer cavall C3 defensant el peó d'A4. I després del bescanvi de peons fem cavall per E4 i les negres continuen el seu joc. Entesos? Aquí el cavall de F6 està atacant el cavall d'A4, per tant s'ha de defensar. O bé amb reina E2, o bé podem fer cavall per cavall i reina per cavall. Entesos? Doncs bé. Tornem endarrere. Som a la Ruy López, F5, defensa Schliemann, atacant el peó de A4. I aquí les blanques, en lloc de defensar el peó de A4 amb cavall C3, també poden fer D3 defensant el peó de A4. Aquí la línia més popular és que les negres obrin la columna F tot fent F per E4, D per E4, cavall F6 atacant a E4 i aquí les blanques s'haurien de rocar per la banda de rei. Aquest peó està penjant, però si les negres es mengen aquest peó, doncs surten perdent, perquè si ho fessin cavall per E4 s'hauria de fer cavall per E5 sacrificant el cavall, cavall per cavall i ara ve la màgica torre E1 atacant els cavalls. Aquí les blanques recuperen peça, el rei negre encara no s'ha enrocat, etc. Per tant, tornem endarrere. Som a la Ruy López, F5, defensa Schliemann, D3, defensant el peó, F per A4, D per A4, cavall F6, enroc per la banda de rei. Aquí no s'ha de matar el cavall i les negres han desenvolupat l'alfil a C5 i preparar per l'enroc. Entesos? Doncs bé, la defensa Schliemann l'anirem veient en partides de grans mestres internacionals. Tornem endarrere. La quarta defensa més popular de les negres davant l'obertura Ruy López és G6, la defensa del fianchetto amb 2.000 partides registrades a la base de dades. La defensa del fianchetto és una defensa molt rocosa per part de les negres. Els plans a curt termini de les negres quan plantegen la defensa fianchetto és fianchetar, com diu el nom, l'alfil de caselles negres a la gran diagonal negra a G7, connectar cavalls i enrocar-se per la banda de rei.
Les blanques davant la defensa Fianchetto tenen tres grans respostes, que són C3, afegint un punt de suport a D4, la segona més popular és fer D4 directament i la tercera és enrocar-se per la banda de rei. Si fan C3, la resposta més popular és A6, ataquen l'alfil que se'n retira a A4, D6, alliberen l'alfil de casa i les blanques, enroc per la banda de rei, alfil G7, fianxetant la gran diagonal negra, D4, lluitant pel centre, alfil D7, important aquesta perquè si no farien D5 i clavarien el cavall, entesos? Torre E1, connectar cavalls, D5, atacant el cavall que se'n retira a B8, C4, etc. Aquesta és la línia més popular de la defensa del fianxetto quan les blanques fan C3. Tornem endarrere. Som a la Ruiz López, G6, la defensa del fianxetto. A veure què passa ara amb D4 directe. Aquí les negres han de matar. E per D4, alfil G5 atacant la reina, alfil està defensant-la, alfil per alfil, reina per alfil, alfil per cavall, peó per cavall, reina per D4, aquí les blanques recuperen el peó perdut, cavall F6 desenvolupant, cavall C3 fent el mateix, alfil G4 atacant el cavall, cavall D2, evitant que les negres puguin fer malbé l'estructura de peons de la banda de rei, C5 atacant la reina, se'n retira a E3, enroc per la banda de reina i aquí les blanques després d'atacar l'alfil també s'enrocaran per la banda de reina. Aquesta és la línia més popular quan es planteja la defensa del fianchetto amb D4. Entesos? Tornem endarrere. Som a la Ruiz López, G6, defensa del fianchetto. Ara anem a veure què passa quan les blanques s'enroquen per la banda de rei. Són línies molt similars a les línies que derivaven de C3. És a dir, quan les blanques en lloc d'arrocar-se feien C3. És molt semblant a que amb això A6 atacant l'alfil se retira A4, alfil G7 fianxetta la gran diagonal negra, C3, D6, allibant l'alfil de caselles blanques, D4 atacant al centre, alfil D7 evitant que puguin fer les blanques un D5 clavant el cavall. Val a dir que aquí a les negres no li interessa matar aquest peó, no els interessa a les negres obrir la columna E i per tant les negres no ho faran mai això. Torre E1 connectant cavalls i preparant per l'enroc, alfil E3, enroc per la banda de rei, connectar cavalls, H6, evitant que ningú pugui viatjar a G5, D per E5, alfil C5, etc. Entesos? Doncs bé, la defensa fianchetto de l'obertura Ruiz López ja la veurem en futurs vídeos de partides de grans mestres internacionals. Tornem endarrere. La cinquena resposta més popular de les negres davant l'obertura Ruiz López és alfil C5, la variant clàssica de la Ruiz López amb 1000 partides registrades a la base de dades. Aquest alfil de C5 recorda l'alfil del Gioco Piano de la italiana, apuntant perillosament a F2. Les blanques a curt termini han d'inactivar aquest alfil incòmode. La resposta més popular de les blanques davant la defensa clàssica de les negres és enrocar-se per la banda de rei i la segona és C3, afegint un punt de suport a D4 i a la propera fer D4 i així inactivar, tallar aquesta diagonal que apunta a F2, no? Inactivar aquest alfil negre de C5. Doncs bé, quan s'enroquen per la banda de rei, les línies més populars continuen amb cavall D4 atacant el cavall de F3, aquí els més populars, bescanvi de cavalls, alfil per cavall, C3, alfil B6 i D4. Ja tenim inactivat a l'alfil de caselles negres. A les negres no li interessa obrir la columna E i no ho faran, entesos? C6 atacant l'alfil se'n retira a A4, D6 alliberant l'alfil de caselles blanques, cavall A3 amb la idea de fer cavall C4 atacant a l'alfil incòmode, entesos? Cavall F6 per a l'enroc, alfil G5 clavant el cavall, H6 atacant l'alfil, bescanvi i cavall C4 atacant l'alfil que se'n retirarà cap endarrere, entesos? Doncs bé, tornem endarrere. Som a la Ruiz López, alfil C5, defensa clàssica. Ara veurem què passa quan les blanques plantegen C3. Se'n diu la variant central de la defensa clàssica de l'obertura Ruiz López. Afegint un punt de suport a D4 i tard o d'hora es farà D4 per atacar l'alfil incòmode de C5. A veure, aquí les negres el més popular és que faiguin
cavall F6 desenvolupant i preparant per l'enroc atacant a l'hora a E4. Però també podem plantejar en aquest cas F5, que se'n diu el gambit cordel, amb plantejaments molt similars a la defensa Schliemann que hem comentat abans. Doncs bé, anem a veure què passa quan les negres fan cavall F6 desenvolupant per l'enroc atacant a E4. Aquí el més popular és que les blanques fagin D4 directe atacant l'alfil. I aquí poden enretirar l'alfil o bé poden matar el peó. Si enretiren l'alfil, s'enrocaran per la banda de rei i un joc molt tranquil. Aquí les negres també s'enrocaran per la banda de rei. Alfil G5, clavant el cavall. D6, aviant l'alfil de caselles blanques, etc. Anem a veure què passa si en lloc d'apartar l'alfil, tornem endarrere. Hem fet això, D4, tornem endarrere, som a la variant central de la defensa clàssica de l'obertura Ruiz López amb C3, cavall F6, D4, atacant l'alfil. Què passa quan fan peó per D4? Aquí hem de fer de seguida E5 atacant el cavall, que s'enritarà a E4, el més popular, i després si matem i tenim un bonic centre de peons. Doncs bé, tornem endarrere, anem a veure què passa amb el gambit cordel, molt semblant a la defensa Schliemann. Som a l'obertura Ruiz López, alfil C5, defensa clàssica, C3, la variant central de la defensa clàssica, F5, gambit cordel, atacant a E4 i lliurant un peó. Però, com hem dit, a la defensa Schliemann no és favorable per les blanques menjar aquest peó perquè et fan de seguida a E4, atacant el cavall que ha de en retirar-se cap endarrere, ja que no pot anar a les caselles aquestes dominades per la reina, i el que s'ha de fer és D4 atacant l'alfil. Entesos? Tornem endarrere. No s'ha de matar. Aquí el que s'ha de fer davant el gambit cordel és D4 directe atacant l'alfil. Aquí el més popular per les negres és F per E4 o obrint la columna F, per això hem plantejat el gambit cordel, per tindre la columna F oberta. I aquí les blanques tenen dos grans camins, que són carregar-se l'alfil amb el peó o bé carregar-se el cavall amb l'alfil. Anem a veure què passa quan les blanques fan peó per alfil, D per C5. Evidentment aquí les negres han de matar peça, peó per cavall, reina per peó, cavall F6 per va per l'enroc, alfil G5 clavant el cavall, enroc per la banda de rei, cavall D2, D5 ocupant el centre, C per D6 matant el peó al passant, etc. Entesos? Doncs bé, tornem endarrere. Som a l'obertura Ruiz López, alfil C5, la variant clàssica o defensa clàssica, C3, F5, gambit cordel. Aquí les blanques han de fer D4 atacant l'alfil. F per E4 atacant el cavall. Ara anem a veure què passa quan les blanques fan alfil per cavall. Abans hem vist el que passava quan fent peó per alfil. Anem a veure què passarà quan fan alfil per cavall. Aquí les negres el més favorable pels seus interessos és matar aquest alfil, entesos? Ja que si matessin aquest cavall, si fessin E per F3 vindria aquest alfil a recuperar peça i després d'alfil per F3 aquest alfil negre encara està atacat, per tant l'haurien de retirar, perdrien tempos i estarien pitjor les negres. Tornem endarrere. Han fet alfil per cavall, aquí les negres han de matar aquest alfil tot fent D per C6, peó per alfil. I aquest cavall està atacat a toques blanques, doncs aquí hem de fer cavall per E5, centralitzant el cavall, salvant el cavall. Aquest alfil està sota atac, l'han d'apartar. Alfil D6, atacant el cavall, i aquí vindria un reina H5 escac. La millor per les blanques és reina H5 escac. G6 tapant l'escac, evidentment, ja que si moguessin una altra cosa vindria reina per F7, escac i mat. Per tant, G6 obligatori aquí per evitar l'escac i mat. I aquí s'ha de fer reina E2 atacant l'alfil. Que ningú tingui la temptació, tornem endarrere, de fer cavall. Cavall per G6 atacant a la torre, perquè aquí vindria cavall F6 atacant a la reina i les blanques han d'apartar la reina. No s'hi va a una descoberta amb el cavall, on sigui, no? Perquè el cavall negre
es cruspiria la reina, per tant s'ha de patar la reina. Reina A4, per exemple, ara vendria torre G8, la torre s'escapa de la clavada de la reina, aquest cavall s'ha d'apartar, cavall E5, es mengen el cavall i les blanques no estan gaire bé, entesos? Per tant, tornem endarrere. Com dèiem, no s'hi val cruspí, aquí hem d'enretirar la reina a E2, atacant el peó, alfil F5, defensant el peó, alfil F4, reina D7, cavall D2, atacant el peó, cavall F6, defensant, i aquí les blanques poden enrocar-se per la banda de rei o per la banda de reina, etc. Entesos? Doncs bé, ja hem vist el gambit cordel. Tornem endarrere. Som a l'obertura Rui López, alfil C5, defensa clàssica, repassem. Les blanques davant la defensa clàssica de l'obertura Rui López tenen dues grans respostes. O bé, enrocar-se per la banda de rei, ja ho hem vist, o bé, C3, que se'n diu la variant central de la defensa clàssica de l'obertura Rui López. Entesos? Doncs fem C3, variant central de la defensa clàssica de l'obertura Rui López. Les negres tenen dues grans respostes. O bé, cavall F6, preparant per enroc, o bé, F5, gambit cordel, que ja l'han vist. Ens quedem amb cavall F6, preparant per enroc. Aquí han vist abans que les blanques, el més popular era fer un D4 directe atacant a l'alfil, però en aquesta posició les blanques poden plantejar l'anomenat gambit Zuckertort, tot enrocant-se per la banda de rei. Gambit Zuckertort. Per què? Perquè estan lliurant el peó de E4. De fet, desitgen que les negres es cruspeixin al peó de E4. Què passaria si les negres accepten el gambit Zuckertort? Si fan cavall per E4? Anem a veure. Cavall per E4. La jugada màgica aquí ha de ser reina E2 atacant el cavall. Reina E2 atacant el cavall. Aquí el més favorable per les negres és alfil per F2, escac, i ves canviar cavall alfil per una torre i un peó. Entesos? És a dir, alfil per F2, escac, torre per, alfil, cavall per i rei per. Això és el millor per les negres, perquè si les negres, tornem endarrere, si les negres, després d'acceptar el gambit Zuckertort, ataquem amb reina E2 al cavall, si les negres intenten salvar el cavall cap endarrere, doncs estan en desavantatge posicional clar, perquè ara vindria la màgica D4 atacant a l'alfil. Aquest peó està clavat, les negres encara no s'han enrocat, per tant, les negres haurien d'endarrerir aquest alfil a E7, per exemple, i després de peó per atacant el cavall, han d'endarrerir aquest cavall també. I aquí les blanques estan en clar avantatge posicional. Aquest és el rerefons del gambit Zuckertort. Tornem endarrere. Enroc per la banda de rei, som al gambit Zuckertort. Aquí el més favorable per les negres és ignorar aquest gambit i enrocar-se per la banda de rei. La línia més popular continua amb D4, moviment típic de les blanques davant la defensa clàssica, atacant l'alfil, alfil B6, alfil G5, clavant el cavall, molt típic també A6, fent fora l'alfil, alfil A4, D6, allà ven l'alfil de caselles blanques, reina D3, centralitzant la reina blanca, reina E7, connectant cavalls, cavall B8, maniobra per fer fora amb aquest alfil, torre d'F a E1, centralitzant la torre, C6, fent fora l'alfil, que se'n retira A4, connectar cavalls, cavall C4, atacant a l'alfil, també moviment molt típic de les blanques davant la defensa clàssica, que és intentar expulsar-se aquest alfil incòmode de caselles negres. Doncs bé, tornem endarrere. E4, obertura peó de rei, E5, joc de peó de rei, cavall F3, atacant a E5, cavall C6, defensant a E5, alfil B5, obertura Rui López. Repassem el que hem vist fins ara. La defensa més popular dels negres amb el Rui López era A6, la defensa Morphy, la segona era cavall F6, defensa Berlín, la tercera era F5, defensa Schliemann, la quarta era G6, la variant del Fanchetto, la cinquena era alfil C5, defensa clàssica. Doncs bé,
La sisena defensa més popular de les negres davant l'obertura Rui López és cavall de G a E7, connectant cavalls, defensa Cozio, que rep aquest nom en honor a Carlo Cozio, jugador d'escacs italià que la va crear ja fa molts anys, molts segles, i la defensa Cozio té una popularitat de 1.000 partides registrades a la base de dades. Quan les negres plantegen la defensa Cozio, estan evitant la variant del bescanvi. Estan evitant que si les blanques volen matar el cavall, doncs els cavalls estan connectats i per tant no hi haurà aquests peons doblats típics de la variant del bescanvi de l'obertura Rui López canvis abans. Una altra cosa, quan fan cavall de GA E7, estan bloquejant la sortida de l'alfil de caselles negres, per tant el més probable i el més popular és que les negres també facin G6 com una espècie de variant del fianchetto per donar sortida al seu alfil de caselles negres i posar-lo en fianchetto i s'acostumar a enrocar per la banda de rei. Doncs bé, com dèiem, cavall de G a E7, defensa Cozio, les blanques davant la defensa Cozio tenen quatre grans respostes. Què són? Enrocar-se per la banda de rei, la més popular, cavall C3 desenvolupant, la segona, C3 típica, la tercera, i un D4 directe, que seria la quarta. Veure què passa quan les blanques s'enroquen per la banda de rei. La línia més popular continua amb G6, donant sortida al fil de caselles negres, C3, afegint un punt de suport a D4, perquè la propera fet D4 per atacar el peó central de E5, al fil G7, fianchetant la gran diagonal negra, D4, atacant el peó, E per D4 i C per D4, les blanques tenen el control del centre, D5, atacant amb aquest centre, E per D5, cavall per D5, torre E1 escac, al fil E6 tapant l'escac, al fil G5 atacant la reina, se'n retira D6, connectant cavalls les blanques i les negres s'enroquen per la banda de rei. Cavall A4, atacant a la reina, que s'aparta de B4, atacant l'alfil, alfil per cavall, peó per alfil, reina C1, atacant al peó, però compte que si les blanques mengen aquest peó, les negres també estan atacant aquest altre peó. I aquesta seria la línia més popular de la defensa Cozio quan les blanques s'enroquen per la banda de rei. Tornem endarrere, som a l'obertura Rui López, cavall de G a E7, defensa Cozio. Anem a veure què passa quan les blanques davant la defensa Cozio fan cavall C3 desenvolupant el cavall. Cavall C3. Doncs bé, després de que les negres faiguin l'obligada G6 donant aire a l'alfil de caselles negres, ara som oficialment a la variant Paulsen de la defensa Cozio de l'obertura Rui López. La variant Paulsen, que és molt agressiva per part de les blanques, continua amb D4 directament, atacant al centre, després de E per D4, aquí hem de matar, perquè si no maten les blanques poden avançar cap endavant i encara és pitjor, per tant les negres han de matar aquí E per D4, cavall D5, molt agressiva, entesos? Alfil G7 i alfil G5 superagressiva, atacant el cavall. Ara les negres no poden enrocar-se, perquè si s'enroquen aquest cavall està en perill, la reina està atrapada amb aquesta diagonal, és a dir, imagina que si s'enroquen, no es poden enrocar, perquè ara vindria pam, matem aquest cavall no es pot moure i després de que matin amb aquest peó o l'altre, les negres perden una peça, entesos? Fer un escac, etc. Seria un desastre, per tant no es poden enrocar. En aquest punt, després de alfil G5 atacant a la reina amb rajos X, les negres no es poden enrocar, perquè han de defensar aquest cavall, que està doblement atacat, entesos? H6 fent fora a l'alfil, és el més popular per les negres, i després de alfil F6 atacant a l'alfil d'aquestes negres, brutal, brutal. Entesos? Aquí les negres han de matar aquest alfil, alfil per alfil i cavall per alfil escac. Les negres perden el dret a enrocar-se, entesos? I les blanques s'enroquen per la banda de rei. Aquí el més popular és que continuïn amb rei G7 atacant el cavall que se'n retira D5 i després de D6 alliberant l'alfil de caselles blanques, alfil per cavall, entesos? Cavall per alfil, cavall per D4, les blanques recuperen el peó
perdut d'abans, entesos? Torre E8, les negres s'estan enrocant manualment, diguem-ne, i cavall B5 atacant amb els dos cavalls al peó de C7. Torre per E4 i cavall per peó atacant la torre, que se'n retire a B8. Reina D3 atacant a la torre, al fil F5 defensant a la torre. Reina C3 escac. Aquesta és la línia més popular de la variant Paulsen de la defensa Coccio, una variant on les blanques obtenen una gran iniciativa, sacrificant un peó temporalment, després el recuperen i evitant que les negres es puguin enrocar. Doncs bé, tornem endarrere. Som a l'obertura Ruy López, cavall de G a E7, defensa Coccio. Han vist què passa quan les blanques s'enroquen per la banda de rei, han vist què passa quan les blanques fan cavall C3, que és la variant Paulsen, i ara toca veure què passa quan les blanques fan C3. Afegint un punt de suport a D4 per a la propera fe D4 i atacar el peó de A5, entesos? Aquí el més popular és que les negres fagin A6 atacant l'alfil que se'n retira a A4 i G6 preparant la gran diagonal negra per l'alfil de caselles negres. Aquí les blanques fan D4 atacant a E5 i alhora amenaçant avançar a D5 atacant el cavall. Per tant, aquí les negres han de matar E per D4, C per D4, B5 atacant l'alfil que se'n retira a B3, alfil G7 fiancetant la gran diagonal negra, D5 atacant el cavall que se'n retira a A5 atacant l'alfil, alfil D2 atacant el cavall, cavall per alfil, reina per cavall, D6 alliberant el fil de caselles blanques, alfil C3 atacant la gran diagonal negra, enroc per la banda de rei per part de les negres i bescanviant alfils, les blanques s'enroquen per la banda de rei, alfil D7 desenvolupant, etc. Aquesta és la línia més popular de les negres quan les blanques fan C3 davant la defensa de Coccio. Tornem endarrere. Som a l'obertura Ruy López, cavall de G a E7, connectant cavalls, defensa Coccio. Han vist què passa quan les blanques s'enroquen per la banda de rei, han vist quan fan cavall C3, la variant Paulsen, han vist quan fan C3. I ara toca veure la darrera opció, que és quan les blanques fan un D4 directe. D4. Atacant a E5 i amenaçant avançar a D5, atacant el cavall. Aquí les negres maten E per D4 i aquí es mata amb el cavall, cavall per D4, la diferència d'abans, no? Abans hi havia un peó aquí i ara hi ha el cavall, que dona lloc a una partida una mica més oberta. G6, preparant el fil de caselles negres, la gran negra, cavall C3, desenvolupant el fil G7, fianxetant, el fil E3, defensant el cavall, perquè està doblement atacat. Les negres s'enroquen per la banda de rei, reina D2, D5 i les blanques aquí es poden enrocar per la banda de reina, donant lloc a una partida d'enrocs creuats, per tant, molt dinàmica i oberta. D per A4, cavall per A4, aquí les blanques poden iniciar una tempesta de peons per la banda de rei i el mateix poden fer les negres atacant l'alfil. Entesos? Doncs bé, tornem endarrere. E4, obertura de peó de rei, E5, joc de peó de rei. Cavall F3 atacant a E5, cavall C6 defensant-lo, alfil B5, obertura Ruy López. Ara toca veure que la setena resposta més popular de les negres davant l'obertura Ruy López és cavall D4, atacant a l'alfil, defensa Byrd, que rep aquest nom en honor a Henry Byrd, jugador d'escacs anglès que la va crear fa molts anys. No és una defensa gaire popular, només hi ha 900 partides registrades a la base de dades. És una defensa on les negres tenen baixa probabilitat de victòria. La comentem a nivell d'anècdota, si ens la fan la defensa Byrd, aquí el que hem de fer és matar de seguida aquest cavall, cavall per cavall, E per D4. I aquí ens hem d'arrocar de seguida per la banda de rei, el fil C5 és el més popular, D3, allibant el fil de caselles negres, C6, atacant l'alfil que se'n retira a A4, cavall E7, desenvolupant i preparant per l'enroc. Fixa't que no podem fer cavall E6, perquè vindria un E5 atacant el cavall molt incòmode. Per això fan cavall E7. F4, F5, evitant l'avançament a F5, seria una cadena de peons molt forta. Alfil B3, impedint l'enroc per la banda de rei. D5, tallant aquesta diagonal de l'alfil, E per D5, cavall per D5, torre E escac, rei F7, etc.
Aquesta és la línia més popular de la defensa Bird. Doncs bé, fins aquí la defensa Bird. Tornem endarrere. La vuitena defensa més popular de les negres davant l'obertura Rui López és D6, defensa Steinitz, que rep aquest nom en honor a Wilhelm Steinitz, jugador d'escacs de l'imperi austríac que la va crear, va ser el primer campió del món oficial. Ja fa més d'un segle, i això, avui en dia la defensa Steinitz és poc popular entre els grans mestres internacionals, només unes 200 partides registrades a la base de dades. Quan les negres plantegen la defensa Steinitz, estan defensant el peó de E5, i les blanques davant la defensa Steinitz tenen dues grans respostes, que són o bé D4 o bé enrocar-se per la banda de rei. Anem a veure què passa quan fan D4. Les blanques estan amenaçant avançar a D5 i atacar el cavall clavat. Per tant, aquí el moment més popular per les negres és alfil E7 defensant el cavall de C6. Entesos? També podríem fer E per D4, però aquí les negres hi surten una mica perdent, ja que l'únic que estan fent és afavorir un desenvolupament de les blanques, i aquí hem de fer igualment alfil D7. Per tant, és millor per les negres fer, tornem endarrere, després de D4 fer alfil D7 directe, cavall C3 desenvolupant, E per D4, cavall per D4, i aquí les negres tenen dos grans camins. O bé G6 per fiancetar la gran diagonal negra, o bé cavall F6. Si fan G6, aquí les blanques s'acostumaran a enrocar per la banda de reina i iniciar tempesta de peons fins a arribar al punt de trencament. Recordem, G6 és un punt de trencament i per tant pot servir amb tempesta de peons per obrir columnes. Entesos? I si en lloc de G6 en aquest punt les negres fan cavall F6, doncs les blanques s'enrocaran per la banda de rei, alfil E7 preparat per enroc, alfil per cavall i peó per alfil. Entesos? Les negres voldran conservar a la majoria dels casos la parella d'alfils, però això implica una feblesa. Entesos? Dos peons doblats, reina F3, enroc per la banda de rei, E5 atacant el cavall, peó per cavall i cavall per peó atacant a la reina, alfil per cavall, reina per alfil, reina D6 proposa més canvi de reines, reina C4 refusant-lo, torre d'A a B8 i aquí les blanques tenen un lleuger avantatge, ja que l'estructura de peons de les negres és pitjor. Les negres tenen tres illes de peons, mentre que les blanques només tenen dues illes de peons. Recordem, illes de peons són peons units que es poden defensar entre ells. Les blanques aquí tenen dues illes de peons perfectes. I les negres tenen una, això és una illa de peons, dues i tres. Aquesta feblesa de peons aïllats dona cert avantatge a les blanques. Doncs bé, tornem endarrere, som a l'obertura Rui López, D6, defensa Steinitz. Hem explicat què passa quan fan D4 directe i ara veurem què passa quan les blanques s'enroquen per la banda de rei. Enroc per la banda de rei, alfil D7 desclavant el cavall, C3 afegint un punt de suport a D4 i a la propera fer un D4 per atacar el peó de E5, el de sempre, cavall F6 atacant a E4, torre E1 defensant a E4, alfil A7 preparant per l'enroc, D4 atacant el peó de E5, les negres s'enroquen per la banda de rei, D5 atacant el cavall que se retira a B8, alfil per alfil, cavall per alfil, C4 formant una estructura molt bona de peons al centre, defensant el peó de D5, cavall C5 millorant el cavall, cavall C3 desenvolupant i A5. Aquest A5 és interessant perquè està evitant que les blanques puguin fer un B4, per tant aquest A5 està evitant que aquest cavall pugui ser expulsat de C5, entesos? Reina C2 desenvolupant, C6, alfil E3 connectant torres, C per D5, alfil per cavall, peó per peó atacant el cavall, cavall per peó i les negres maten l'alfil, cavall per E5, les blanques tenen un centre preciós amb dos cavalls a les caselles centrals i aquesta seria la línia més popular de les blanques quan aquestes responen amb un enroc per la banda de rei davant la defensa Steinitz, entesos? Doncs bé, fins aquí la defensa Steinitz, tornem endarrere. La novena defensa més popular de les negres davant l'obertura Rui López és alfil B4, defensa Alapin, que rep aquest nom en honor a Simon Alapin, jugador d'escacs rus que la va crear,
és una defensa molt poc popular, només un centenar de partides registrades a la base de dades. Les negres tenen poca probabilitat de victòria. Aquí la resposta més popular i òbvia és fer fora aquest alfil que està clavant el peó de D. Per tant, C3 és la resposta més popular de les blanques de la defensa de la pin, alfil A5, i aquí les blanques es poden enrocar o bé per la banda de rei o bé fer cavall A3, entesos? Amb la idea de fer després cavall C4 per atacar l'alfil. Anem a veure què passa quan les blanques s'enroquen per la banda de rei, enroc per la banda de rei, la línia més popular continua amb cavall de G a E7, comptant cavalls D4, lluitant pel centre, E per D4, C per D4, D5, evitant que les blanques puguin avançar a D5, E5, enroc per la banda de rei, alfil G5, atacant la reina amb rajos X, axis, fent fora l'alfil, alfil per cavall, peó per alfil, l'alfil se retira a A4, cavall G6, alfil C2, etc. Entesos? Doncs bé, tornem endarrere, som a l'obertura Ruy López, alfil B4, defensa la pin, C3, alfil A5. Hem vist abans què passa quan enroc per la banda de rei, ara anem a veure què passa quan fan les blanques cavall A3. Desenvolupant el cavall, cavall A3, alfil B6, cavall C4, atacant l'alfil, D6, arribant l'alfil de caselles blanques, D4, la jugada típica de les blanques quan plantegen l'obertura Ruy López, E per D4, C per D4, centre de peons bo i fort per les blanques, D5, evitant que les blanques puguin avançar a D5, també moviment molt típic, E per D5, reina per D5, reina A4, defensant l'alfil, atacat per la reina negra, no? Alfil D7, enroc per la banda de rei, connectant cavalls negres, torre E1, atacant el rei amb rajos X, A6, alfil per cavall, reina per reina A3, no volem més canvi de reines, alfil E6, atacant el cavall, alfil G5, amenaçant escac i mat, amb reina E7, escac i mat, F6, evitant aquest escac i mat, cavall per alfil, atacant a la torre, reina per alfil D2, etc. Entesos? I fins aquí la defensa a la pin. Tornem endarrere. La desena i darrera, ja acabem, eh? Defensa més popular de les negres amb l'obertura Ruy López és reina E7, variant Vinogradov, que rep aquest nom en honor al senyor Vinogradov, que no he trobat cap informació d'aquest senyor, suposo que era rus. És una defensa molt poc popular, només una vintena de partides registrades a la base de dades, i la comentem a nivell d'anècdota. Amb reina E7 estan defensant el peó de E5 per si les blanques volen matar el cavall defensor d'aquest peó. La línia més popular de les blanques davant la variant Vinogradov és enrocar-se per la banda de rei, típic moviment de les blanques quan plantegen la Ruy López, i aquí ve un moviment estrany, cavall de 8. A veure, la filosofia de la variant Vinogradov de l'obertura Ruy López és que les negres fan un joc molt tancat al començament i després fan expansió tant per la banda de reina com per la banda de rei, expansió en peons, entesos? Fins a acorralar a les blanques, ja ho veurem, no? La idea de cavall de 8 és simplement després fer C6 atacant l'alfil, entesos? D4, moviment típic de les blanques, lluitant pel centre, C6 atacant l'alfil, se retira A4, D6, arribant l'alfil de caselles blanques, cavall C3 desenvolupant B5. Expansió per la banda de reina, atacant l'alfil, se retira B3, A6, expansió per la banda de reina, A4, B4, atacant el cavall, que se retira A2, A5, continua amb l'expansió per la banda de reina, C3, intentant trencar aquest domini a la banda de reina, peó per, cavall per. Cavall F6, desenvolupant alfil G5, clavant el cavall, A6, fent fora l'alfil, que se retira A4, alfil A6 atacant a la torre, torre A1, G5 atacant l'alfil, se'n retira a G3. Fixa't que aquí les negres no tenen cap intenció d'enrocar-se, només tenen la intenció d'atacar per les dues bandes i acorralar l'adversari. Cavall D7, intenta millorar el cavall, D5, C5, tancant la posició, cavall D2, H5, tempesta de peons per la banda de rei, F3, habilitant una escapatòria per l'alfil en cas de H4, cavall B6,
etcètera, etcètera, etcètera. Crec que les negres no estan pas malament quan plantegen aquesta variant. Doncs bé, dubto molt que hi hagi persones que hagin aguantat una hora de teoria de Rui López. Si és el teu cas, et felicito perquè ets un excel·lent subscriptor d'aquest canal d'Escacs en Català. I fins aquí aquest vídeo d'Escacs en Català. Espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Merci, adeu!